Punt tàctil, fita de pedra. La documentació in situ d'una pedra en epígrafa als límits del carrer empedrat del Camp de les Lloses s'interpreta com una fita de terme de la via de Mani Sergi. El carrer és un camí secundari que connectava amb la via proconsular. La senyalització facilitaria l'accés al nucli urbanitzat de manera precisa i ordenada i indicaria la importància del vicus.